Bé, molt bon vespre a tothom. Continuem amb el cicle de conferències arran del 150è aniversari del naixement de Pompeu Fabra. Avui és la tercera conferència d'aquest cicle, que tot seguit presentarem el conferenciant i el títol. I és una satisfacció pel Centre de Lectura poder portar a terme aquestes activitats dins també dels actes que s'estan coordinant en aquest moment a Reus, a diferents entitats dedicades en record d'aquesta efemèride. El doctor Joan Martí Castell, catedràtic emèrit de Filologia Catalana, antic rector de la Universitat Rovira i Virgili i també membre dels Instituts Catalans, ens parlarà sobre la ideologia lingüística de Pompeu Fabra. Abans d'entrar aquí, comentàvem les fotografies que es van fer l'any 1966, el 14 de maig del 66, quan es va descobrir el bust que veiem aquí de Ramon Ferran, en el qual precisament es va convidar l'aleshores secretari de l'Institut d'Estudis Catalans, el senyor Ramon Aramon i Serra, perquè fes una conferència. Tot seguit d'aquella conferència es va passar a la biblioteca. Llavors el president d'aleshores, el senyor Enrique Aiguader, va, juntament amb la filla del Pompeu Fabra, la Carola Fabra, van descobrir aquest bust tan ben treballat pel Ramon Ferran. I també en aquell acte hi va assistir en Pere Bohigas, que aleshores era el president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que venia en representació d'en Jordi Rubió, que era el president. No va poder venir, ens va delegar amb en Pere Bohigas, i de fet va ser un acte molt interessant en aquest homenatge que es feia l'any 66, gairebé 2 anys abans, un any i mig abans de que fos realment el primer centenari. Bé, la relació amb el Centre de Lectura i Pompeu Fabra és una relació interessant. L'altre dia el tutor Morgades ens comentava les conferències que va fer l'any 30 i el 1932. El 1930 va fer una conferència sobre el català literari el dia 25 d'abril. Almenys sempre és el mes d'abril o maig, perquè al voltant de Sant Jordi. El 24 d'abril del 32, 2 anys després, Fabra va presidir precisament la Diada de la Llengua Catalana que es va fer aquí al Centre de Lectura, en la qual hi va haver diverses intervencions i també va fer una petita conferència comparant el català i el castellà en aquell moment. També recordava l'altre dia l'acte que es va fer que el Pompeu Fabra sempre va tindre una cordialitat amb el Centre de Lectura destacable i també que l'any 37, el setembre del 37, quan va caure una bomba aquí al Centre de Lectura, una bomba feixista de l'aviació franquista que va afectar el Centre de Lectura, el Pompeu Fabra va ser un dels primers que va signar una carta de suport a l'entitat que es va publicar en diferents diaris a partir de finals de setembre i principis d'octubre. També l'any 69 i 70 el Centre de Lectura va portar a terme va convocar 2 edicions del concurs Pompeu Fabra de redacció i lectura en català. Per tant, sempre, fins i tot en moments difícils del franquisme, va tindre present aquesta relació del Centre de Lectura amb Pompeu Fabra. És un goig per nosaltres poder presentar avui a la conferència del doctor Joan Martí com a representant que és de l'Institut Catalans i que ens podrà informar molt bé d'aquesta ideologia lingüística de Pompeu Fabra en uns moments en què l'ensenyament en català també està en dificultats, diguem-ne, polítiques. Per tant, si us sembla bé, deixarem al doctor Joan Martí que ens passi la informació i nosaltres baixarem a baix i l'escoltarem amb molt de gust. Moltes gràcies. Ara ja està. Bon vespre a tothom. Gràcies de les paraules del president del centre i gràcies d'una manera molt especial per haver-me convidat a participar en aquest homenatge que jo crec que és una de les primeres iniciatives que arreu dels països catalans es van elaborar per celebrar el 150è aniversari del naixement de Pompeu Fabra. I en aquest sentit el Centre de Lectura de Reus es va manifestar tan inquiet i preocupat com sempre per la cultura d'alt nivell,
per la difusió i sobretot per aquella que d'una manera més directa afecta la història i el futur dels països catalans. Per tant, moltes gràcies, però a més, per molts anys per aquestes bones iniciatives. Agraeixo també al company, l'amic, el professor doctor Joaquim Mallafrè, que ha estat una mica el pont entre l'Institut d'Estudis Catalans i amb mi mateix, com a membres que en som tots dos, i del Centre de Lectura de Reus, per tal que això, sense, per altra banda, cap dificultat, perquè jo me'n sento molt honorat de ser avui aquí, gràcies perquè hagi pensat en mi i perquè hagi servit perquè les relacions que han arribat a aquest final, aquest inici de final, hagin anat bé. L'enhorabona també a la ciutat entera de Reus. M'ha fet molt de goig sentir que la representant de l'Ajuntament hagi explicat una mica les iniciatives que també han volgut tirar endavant en homenatge a Pompeu Fabra. Per tant, abans que res, aquest agraïment tan sentit i aquesta satisfacció de veure que Reus es mou com a capdavantera, ho puc dir així perquè hem seguit una mica quines activitats diverses es fan des de l'Institut d'Estudis Catalans i si no la primera, jo crec que sí, que la primera notícia que vam tenir va ser la del Centre de Lectura de Reus i ara he sentit la de l'Ajuntament, que suposo que fa dies que està funcionant. Bé, els parlaré una miqueta, com deia el president, de la qüestió ideològica, lingüística, en el sentit que sovint quan es parla de gramàtica, quan es parla de filologia, quan es parla de lingüística, potser en lingüística havent-hi com hi ha la sociolingüística no passa tant, però quan es parla de gramàtica i de filologia un té la idea que tot és una feina molt tècnica en què no intervé res més que la preparació, la competència de qui hi treballa. Per tant, en el cas de Fabra, com a seny ordenador de la llengua catalana, hi ha també la idea que fonamentalment era un home molt preparat, era un home que havia llegit molt, que s'havia format molt i que des d'aquesta perspectiva de competència professional i de vocació també, l'estimació que tenia per mirar de resoldre una realitat complexa com era recuperar una llengua que estava malmesa, mig abandonada, etc. Un es pensa que això, que només s'hi treballen aquestes coses a partir dels coneixements que s'entenen des d'un punt de vista tècnic. I en canvi, no. En canvi, cal tenir en compte, i això és el que miraré modestament de fer-los una mica tastos, cal tenir en compte què es pensa, perquè una llengua especialment és un instrument de comunicació, sí, però no és potser el que més destaca les característiques diverses que componen els sistemes lingüístics, que són el funcionament com a eix vertebrador de col·lectius, com a eix que identifica i que a la vegada separa, que uneix i que separa, uneix els d'un col·lectiu, separa la resta d'altres col·lectius que tenen altres llengües que al seu torn fan de cohesionadores i separadores, etc. I per a fer un treball de codificació cal tenir molt clar, com ara miraré de fer veure, què es vol, què es pretén, quins objectius es persegueixen, i aquests objectius és impossible tractant-se d'una llengua, i jo crec que tractant-se de qualsevol aspecte de la realitat, però ara estem en la llengua, tractant-se d'una llengua, encara que sigui de fer-ne una gramàtica i un diccionari, aquests objectius no es poden assolir si no es té clara la idea de país, la idea de nació, la idea de poble, com la tenia Pompeu Fabra. Que Pompeu Fabra fes de lingüista, de filòleg i de gramàtic, havent cursat, com saben vostès, els estudis d'enginyeria, no és intranscendent. La formació científica i tecnològica condicionà en positiu el treball que dedicà al català
i a la construcció dels marcs teòrics. Seguint Greber i Millet, entengué la llengua com un fet biològic, però també com un fet social de caràcter evolutiu, com un factor, doncs, producte de i per a la civilització. Introduir entre nosaltres la concepció lingüística no aristotèlica o lògica perquè ja no valia com a única consideració. Llengua i nació. Fabra, a conversió del català en llengua nacional, diu: tenim, doncs, que el català era llengua en temps de la Catalunya-nació, en el sentit de llengua nacional, emprada per tot un poble en la seva literatura i en la seva documentació oficial. Vingué, però, la pèrdua de la independència política de Catalunya i amb ella la decadència de la llengua. Fins a mig segle passat, el català era sols emprat per usos familiars. La llengua escrita era una altra. Fins aquí Fabra. La doctrina nuclear seva és que si sense llengua no hi ha nació, difícilment, sense una nació lliure, podrà perviure cap llengua. Al costat de la filologia de mètode comparatiu, d'orientació positivista i historicista, hi ha la filologia entesa com a fonamentació científica de la història d'una llengua específica, una filologia que en podríem dir nacional, que evidencia una comunitat de llengua i cultura. És aquesta la que fonamentalment practicà Fabra i la que nodreix el nacionalisme català. Al meu entendre, ningú entre nosaltres abans d'ell no havia exposat tan clarament el principi que les llengües són d'un país i actuen com a símbols referencials, aglutinadors i separadors alhora. Sabia que existeix una ideologia endògena i exògena sobre qualsevol llengua que depèn de l'estima que se'n tingui a l'interior i a l'exterior del grup, respectivament. Estava convençut que la voluntat de la renaixença, de la reconstrucció nacional, predisposava positivament en tots els sentits. Calia internacionalitzar també aquesta actitud, sobretot que a l'exterior, comptant-hi l'estat espanyol, no es confongués amb el fet castellà, el fet català, i que, doncs, s'identifiqués una nació distinta a Catalunya. En l'acte inaugural de Palestra, parlar de la dictadura de Primo de Rivera com una acció desnacionalitzadora i afirmar: volem que la joventut sigui patriòtica, tant la llengua com l'economia, com la història, com totes les manifestacions de la terra i de l'esperit catalans, són matèria de patriotisme. Economia també. Fa, doncs, interdependents la llengua i la cultura d'una banda i l'economia de l'altra. Ell explicà el naixement de les llengües romàniques no com una evolució natural del llatí solament, sinó sobretot com el resultat de la fragmentació de l'imperi romà i de la consolidació consegüent de noves comunitats emergents. La seva pretensió era forjar en el català una llengua moderna, una llengua que pogués respondre a totes les situacions, una llengua indefinidament apta, una llengua urbana, deia ell, en el sentit de competitiva respecte a les altres llengües importants de cultura. Fabra i els seus col·laboradors capgiraren, doncs, la concepció arqueològica d'alguns intel·lectuals de la Renaixença i remarcaren justament la del caràcter social. Volia cercar de reprendre el fil que hauria seguit el català si no hagués estat marginat i quedat en suspens. La llengua, deia, que hauria sortit, paraules seves, de la nostra gloriosa llengua medieval sense l'acció pertorbadora de l'espanyol.
Fabra coneixia els parlars catalans, valencians i balears coetanis i cercà de retrobar-hi els mots i les solucions gramaticals que s'havien abandonat en la llengua escrita, labor de redreçament que complementava la de la depuració. Tenia tanmateix clara la consciència que entre l'ús de l'oralitat i el literari hi havia, com en tots els idiomes, una distància compensada per la permeabilitat del nivell parlat respecte als progressos de l'escrit. La majoria de pureses en la llengua escrita s'havien incorporat o estaven en vies de fer-ho en la parlada, igual que bona part de trets genuïns de la parlada entraven en l'escrita. Fabra trobà la causa principal de la Renaixença i de la consciència nacional resultant en la conservació del català popular. Això no obstant, era conscient que en la voluntat de fer-ne una llengua literària no hi havia sempre implícita la de fer-lo també llengua nacional. Tota llengua nacional és ensems llengua literària, però no necessàriament a l'inrevés. El caràcter nacional la converteix, una llengua, en estri per a tots els ciutadans indiscriminadament. Molts creien que bastava que el català s'escrivís, tant se val com, que cadascú triés, perquè a la lectoescriptura solament hi arribaria una minoria culta. Fabra estava segur que aquesta opció no permetia arribar al seu objectiu. No veia les llengües com podríem esperar d'un enginyer. Ell afirmà que totes tenen un esperit. Analitzava el desmembrament del català com la destrucció de l'ànima d'un país. L'ànima de la llengua, l'ànima del país. La cohesió nacional depèn de la cohesió lingüística, i al contrari. Tots formem un sol poble perquè ens uneix una sola llengua i parlem la mateixa llengua perquè ens sentim o som part d'un sol poble. Fabra assolí la fita que s'havia proposat i salvar la llengua que perdura fins avui, de la qual, sense la seva intervenció, probablement ja no tindríem sinó el record del passat. Joan Coromines, en el prefaci de la Gramàtica Catalana de Fabra, editada el 1956, li dedicà uns mots que de ben segur que són els que més hauria plogut de veure escrit el mestre. Diu: l'obra de Fabra té una ressonància nacional i marca un tombant històric tan decisiu per a la llengua literària que fan d'aquest llibre, com de tots els altres de l'autor, un document d'importància i de valor únics que tots tenim interès a servar intacte. Fabra feu tant de gramàtic, com els deia, com de sociòleg, com de polític. Sabia de la relació entre llengua i poder i entre, doncs, dominació política i dominació lingüística. Sabia de la impossibilitat d'evitar el conflicte entre dues llengües o més en contacte i de la dependència d'aquest conflicte de l'equilibri de forces. Per a ell era incomprensible un nacionalisme que no tingués com a eix vertebrador la llengua. Per divergents que siguin les posicions ideològiques sociopolítiques dels ciutadans, el seu patriotisme ha de ser marcat essencialment pel respecte a la llengua. En definitiva, l'element que sobrepassa les altres militàncies personals de cadascú individualment, l'element, doncs, interclassista. Goso pensar que en aquesta línia Fabra no acceptaria el lema que ha esdevingut tòpic que diu que és català qui viu i treballa a Catalunya. No n'hi ha prou. Ni n'hi ha prou ni és necessàriament imprescindible. Jo crec que ell exigiria segurament que es digués que és català qui
a més, si de cas de viure i treballar a Catalunya, vol ser-ho. La qual cosa significa que pot no viure's ni treballar a Catalunya i ser català, i la viceversa, que, com sabem, n'hi ha molts que vivint i treballant a Catalunya no són catalans, perquè no ho volen ser. I la voluntat de ser-ho, estic segur que en Fabra passaria, i crec que té raó, de manera principal pel coneixement i l'ús habitual de l'idioma del país. Tot això avui s'ha transformat en una mena de bonisme que es diu no, és igual si no parla català, però és que ens estima molt Catalunya, segueix això altre, que és el que seguim els catalans. No, la llengua... Això grinyola moltíssim, ara no hi entrarem. La santa dèria de Fabra, que conduïa el seu concepte de llengua, durà el savi a la satisfacció al final. Al final de la feina que va veure conclosa, deia, per exemple, avui el català és llengua en el sentit que es dona generalment a la paraula llengua per ésser la llengua nacional dels catalans. O bé, partint d'una llengua familiar, hem arribat a aconseguir una llengua que és digna d'ésser la llengua nacional d'un poble culte. La codificació. Fabra partia de la prioritat que el català fos suficientment codificat. Això era condició sine qua non. Consegüentment, és forassenyat d'esperar que la seva obra sigui més descriptiva, com alguns de vegades afirmen, de vegades ho expliquen com a retret. Fabra optà per la prescripció estricta i concisa. Cal considerar com a novetat genial la consciència que tingué que una codificació és un treball artificial que obliga a triar i doncs a renunciar. Li importà més l'adhesió a una solució que no pas que estigués d'acord amb l'etimologia o les lleis de l'evolució. Si una determinació nova o ja fixada no funcionava socialment, l'abandonava i en buscava una altra. Rectificar, doncs, si calia, sí, però alhora ser decidit i no deixar-se intimidar pels contraris a acceptar que ningú els ha de dir com han d'usar la llengua, o pels qui renuncien sistemàticament a admetre allò que no coincideix amb el que legítimament puguin creure. El concepte que tenia Fabra de llengua literària el dugué a defensar la simplicitat contra l'enfarfegament i també contra el rebuig metòdic als recursos més corrents en favor dels més nous. Considerava que, davant l'alternativa d'un mot o d'una construcció coneguts correctes o uns de nous menys habituals, són més eficaços els més freqüents, perquè seran més fàcilment compresos. Per ell, el lèxic més insòlit, si de cas, s'havia de reservar per a quan un bon escriptor volia fer-lo circular expressament amb la voluntat d'enriquir la llengua. Fabra ni desitjava un allunyament de la llengua usual, ni reprovava l'assaig d'introduir formes menys col·loquials amb la finalitat de fer-les progressivament més esteses fins que arribessin a ser per a tothom sinònimes de les més populars corresponents. Qualsevol obra de codificació implica un joc dialèctic d'ideologies, de sensibilitats distintes. L'important és tenir-ne consciència. Fabra la tingué. Allò més decisiu en el procés és trobar el recurs més convenient i adequat. Alerta, però. Això no vol dir el més còmode, entre cometes, per als usuaris. El més fàcil, torno a posar cometes, i encara menys, el més acostat al castellà, aquí no n'hi poso. Tot el que s'havia fet abans de Fabra per a la normativa no era prou aprofitable.
partia d'idees sobre la llengua excessivament limitades, per exemple la gramàtica de Blanc o la de Bofarull, i era mancat d'un mètode clar, tot el que hi havia anteriorment, i coherent. Diu Fabra de la gramàtica d'en Blanc. La gramàtica d'en Blanc, sobretot, era caòtica i insuficient. Després d'haver donat el paradigma dels verbs, per exemple, diu que si en resulten formes poc viables, el lector pot substituir-les a gust seu. O bé de Bofarull. Fabra diu: tothom parlava del sistema de Bofarull, però el sistema no existia. I no em va costar gaire de comprendre que la gramàtica catalana estava per fer. Cal dir que de gramàtiques no en mancaven. N'hi havia de catalanes, de valencianes, de mallorquines. Tothom es creia autoritzat a fer una gramàtica i no n'hi havia cap d'igual. Va ser davant d'aquest pandemònium que vaig tenir la idea d'escriure una gramàtica sintetitzada, és a dir, per l'estil de les que jo estudiava a col·legi. I això s'hauria de remarcar molt. Això no obstant, hi havia treballs útils de què se servir i que lloar sense estalvi, com els de Marià Aguiló o els de Rossinyol, malgrat haver estat molt crític amb Fabra. Per començar, calia establir els criteris generals principals. Fabra els enumerà explícitament: la llengua antiga, la variació dialectal, la llengua parlada, no necessàriament la dialectal, alerta, la llengua parlada genuïna, posa un admiratiu, la genuïnitat és una obsessió constant que connecta la idea de llengua nacional que també guia Fabra, indestriablement, i la comparació amb les altres llengües romàniques. La llengua antiga. Fabra havia estat un antiarcaïtzant a ultrança. Primer havia estat arcaïtzant, després es convertí en antiarcaïtzant. Pensava en el present i encara més en el futur, i considerava que es podia prescindir del català medieval. Esclar, s'equivocava i se n'adonà que s'equivocava. Acabà rectificant en benefici d'una fusió que sorgís de l'ús antic i de l'ús modern. La reconstrucció del català no es podia realitzar sense comptar amb la llengua antiga i els parlars actuals i les lleis dels canvis històrics. El català medieval era un cabal imprescindible per emplenar els buits amb què s'havia anat empobrint el català. Havia de servir per a recuperar una modernitat adequada, de manera que, paraules de Fabra, cal estudiar bé la llengua viva, cal estudiar bé la llengua antiga. D'aquest doble estudi brollen els materials de l'obra purificadora. El català medieval oferia les solucions gramaticals i lèxiques genuïnes que permeteren refer el de l'inici de la Renaixença. Fabra hi retrobà una gran part del lèxic perdut i sobretot els mitjans per a redreçar-ne la sintaxi. La llengua antiga ens és sobretot utilíssima per a la descastellanització de la sintaxi, afirmà Fabra. Deia que no acceptava el gust per un català amb quiscuns assaigs, getsies i fretures. Els arcaïsmes es justificaven si servien per a la substitució de castellanismes. La qualitat de la llengua no s'havia de mesurar, doncs, per la quantitat de formes antigues. Repudiar la dèria dels arcaïsmes pels arcaïsmes, purisme, i també la dèria pels dialectalismes, el català que es parla. La variació diatòpica. Paraules d'un referent, Rosseny Llates, a una conferència de Pompeu Fabra. Hi ha molts que es pensen que saben el català perquè el parlen, però s'ha d'aprendre la llengua literària estudiant-la. Entro, variació diatòpica o dialectal, en un terreny delicat, perquè no ha estat mai fàcil el consens entorn de quines
ni de quantes formes dialectals han d'incloure's en la normativa del català. Avui encara és un problema que genera moltes dificultats en la codificació. Dificultats socials. No, les tècniques acaben resolent el que resols, encara que sigui per votació. Però socialment t'esperen i dius, què ha passat? Que aquells es queixen que no hi ha això i això i això, els altres es queixen que no hi ha allò altre, allò altre, allò altre. Fabra és criticat perquè es basa en els parlars centrals, decisió que no solament no negà, sinó que reconegué explícitament. Se li retreu que deixés de banda en la codificació massa variació dialectal. Jo sempre he cregut que en el seu temps ni el coneixement d'aquesta variació era suficient arreu, ni sobretot ningú havia fet una feina estructurada des de les perspectives dels usos generals o restringits o dels graus de formalitat de la variació dialectal. Estudis que avui estan prou avançats i fets. En qualsevol cas, fou una qüestió, la dels dialectes, sobre la qual ningú no pot negar que Fabra rumià profundament. Complementàriament a la voluntat de recompondre una llengua que es pogués dir nacional, les referències als dialectes són de les més recurrents en els seus treballs. Llengua nacional, dialectes, són dues expressions que trobem en un percentatge elevadíssim d'ús en l'obra de Fabra. En resposta a Joan Baptista Xuriguera, diu Fabra: «Deia jo en un discurs pronunciat l'any 25 a l'Ateneu Barcelonès, són també de gran utilitat les aportacions dialectals. Bé heu fet, doncs, de col·locar en els vostres escrits mots del vostre parlar, malgrat que no figurin en el diccionari. Si, com dieu, són mots que us han semblat nobles i justos. Això darrer, continua Fabra, això darrer que dieu, que m'han semblat nobles i justos, s'ha de tenir en efecte molt en compte en tractar, fixin-se la frase que fa, en tractar d'elevar un mot dialectal a nacional. Fabra no es proposà de supeditar cap varietat al català de Catalunya, sinó d'escollir a partir d'un concepte clar de llengua literària. Per exemple, remarcar que havent-hi a l'època medieval també una variació dialectal comparable a la d'avui, diu: ni Bernat Metge escrivia en el seu barceloní, ni Ausiàs Marc en el seu valencià, ni Ramon Llull en el seu mallorquí. El parlar peculiar de cada escriptor no feia sinó matisar lleument la llengua escrita sense rompre'n la unitat. La codificació implicava arribar a la construcció d'un sistema fortament unitari, però en què tots els parlants s'hi sentissin representats. Aquest repte, que encara avui és viu, suposava tenir en compte, entre d'altres, dues realitats en contradicció aparent. La primera, que és una tasca que s'elabora en bona part artificialment. Res no hi ha en la preceptiva de cap llengua que estigui predeterminat. S'ha de decidir mirant d'aplicar tota la lògica possible, que tanmateix fallarà inexorablement de tant en tant. Fabra tenia clar que l'anàlisi gramatical demana justificació, d'acord, però que la normativa establerta demana submissió incondicional i que una part no gens menor de la seva obra consistia a obtenir aquesta submissió, entre cometes, dels catalans. La segona realitat és que cal acceptar com ineludible que moltes solucions, malgrat que siguin genuïnes, quedaran marginades de la codificació. Alerta, de la codificació, mai no de l'ús real. O bé que s'inclouran determinades solucions com a secundàries, amb restriccions segons el context d'ús. Tot això ja ho veia Fabra. No estem dient pràcticament res nou avui. El problema magne, diu Fabra, de la nostra renaixença ha estat la formació d'una llengua literària
que no havia pas d'ésser cap dels dialectes de la llengua parlada, ni el conjunt multiforme de tots ells, un collage, sinó una llengua artificial de formes i construccions triades. Cap preceptiva no parteix de percentatges igualitaris, que és el que a vegades sembla que es demana socialment. Tant per cent de variació barcelonina o central, doncs tant per cent de valencià, tant per cent de mallorquí, etc. Sempre hi ha una variant principal, que ho és principal per condicions diverses. El dialecte central, que té la capitalitat a Barcelona, era el que reunia les que generalment hi són decisives en totes les llengües. El mateix caràcter de capitalitat a Catalunya, la situació socioeconòmica, política, el prestigi, la generació de cultura i de coneixement en general, etc. Això, no obstant, és ben evident en l'obra de Fabra que no s'està mai d'atacar duríssimament el barceloní que entacava el català de castellanismes. És sorprenent que en la teoria de Fabra ja tingués present el fenomen que jo en dic del fer-se i desfer-se dels idiomes. És a dir, tots els dialectes, en totes les llengües, aquesta per mi és una tesi de valor universal, tots els dialectes estan destinats a ser llengua i totes les llengües estan amenaçades de fragmentar-se en dialectes. I per tant, hi ha dos corrents, un corrent d'homogeneïtat i un corrent d'heterogeneïtat. Les llengües es formen a partir de la reunió de parlars diversos, de l'heterogeneïtat, que s'unifiquen, homogeneïtat, i que fan convergir-hi les persones que se senten un col·lectiu que comparteix uns objectius i uns interessos diversos i que comparteix la cultura. Les llengües, al seu torn, homogeneïtat, poden entrar en crisi i disgregar-se en parlars, heterogeneïtat, per circumstàncies històriques diverses dels distints territoris. I aquesta heterogeneïtat a què s'ha tornat, totes les llengües neixen d'una heterogeneïtat, aquesta heterogeneïtat que una llengua pot tornar a repetir, pot donar noves llengües. Fabra tot això ho tenia clar. Era conscient que l'afabliment i la desaparició del sentiment d'unitat era un objectiu dels poders anticatalans i que coincidien amb el temps de la decadència. La nació, diu Fabra, que ens governa des de fora, ha procurat i procura encara, i afegeixo i procura encara, perquè aquest procura encara és de Fabra, per tots els mitjans de fomentar i accentuar la divergència entre els països catalans. No dubtava que la política contra el català tenia, com té avui com a prioritat tàctica, la fragmentació de la llengua mitjançant una sobrevaloració estratègica dels dialectes. La fragmentació que impedís l'homogeneïtat i que accentués l'heterogeneïtat. També tenia clar que rere la defensa de localismes de molts catalanoparlants sovint bategava, com batega avui, la voluntat de secessió i l'hostilitat contra Barcelona, llegiu Catalunya, com a capteniment que repercutís en l'anticatalanisme en general. Palestra es preocupà, sota la seva direcció, de mantenir viva la germanor entre les terres de llengua catalana, estenent-hi delegacions i convidant els joves de les Balears i del País Valencià a reforçar la seva unió. Fabra s'esforçà a escampar la idea de pàtria centrada no solament en el Principat de Catalunya, sinó en tots els territoris on es parla la llengua catalana. La preceptiva de Fabra és expressament oberta i generosa. No era amic d'imposicions, deia ell mateix, jo no sóc dictador, em plauen els procediments democràtics. No temia les innovacions, Fabra no tenia cap por a res que se li proposés, no temia cap proposta per estranya que pogués ser, fou receptiu a tot, però
molt exigent en el rigor de les justificacions. Moltes solucions que defensava l'avenç eren retirades si la majoria no les acceptava. La discussió sobre les alternatives possibles per a una norma concreta s'acabava amb l'elecció de la que tenia més seguidors. Afirmava que en la codificació d'una llengua tots els que hi intervenen per això mateix són vencedors i vençuts. I és saludable que sigui així. Vencedors perquè aconsegueixen tots que algunes de les solucions que els agrada es proposin i s'imposin. I vençuts perquè tots també, inevitablement, i com dic, saludablement, no sempre guanyen les solucions que proposen. Cercar la simplificació, llevar les dificultats inútils de la normativa Fabra, fins i tot en la línia a què abans m'he referit, li dedicà aposta poca descripció, poca teoria, i en sabia. Té treballs de teoria lingüística, de fonètica històrica, per exemple, excel·lents, que demostren quina preparació filològica tenia. I, de més, procurar de no farcir-la de terminologia tècnica que la compliqués. I això també avui ho hauríem de tenir molt especialment present. Quan fem normativa, quan fem codificació. Fabra també escrivia de tant en tant articles per als especialistes. Per als especialistes. La codificació és per a la societat, sobretot si vols la codificació d'una llengua nacional. Coromines, referint-se a la gramàtica del 1918, que va ser la que l'Institut d'Estudis Catalans va caracteritzar com a oficial, la de Fabra, observà: Fabra es concentra en la doctrina essencial, s'eliminen detalls, se n'esporguen les observacions comparatives i els elements històrics i dialectològics, es despulla de doctrines lèxiques i literàries i, en canvi, s'hi accentua l'aspecte codificador d'una reforma lingüística. El llibre, continua Coromines, obre perspectives profundes cap a fets lingüístics rarament albirats en gramàtiques nostres ni dels altres idiomes. I el mateix Fabra, és interessant veure què diu en una conferència en una escola d'estiu en aquest sentit, en el sentit de l'utilització de teoria i de formes d'especialitat lingüística. Diu: contràriament al que vostès podrien esperar de mi, he de manifestar-los que quan es tracta de l'ensenyament d'un llenguatge, jo no sóc partidari d'una gran profundització en la gramàtica. Es necessita la gramàtica, però no massa gramàtica. En molts mestres, la gramàtica passa a ésser una finalitat. I no s'ha de perdre de vista que, exceptuant aquell home que es vulgui dedicar a estudis filològics, fa gràcia el que dirà ara, la gramàtica en si no és una cosa interessant. La cosa que interessa a tothom és saber escriure, és saber parlar correctament la llengua comú, la llengua literària. S'ha de saber únicament la gramàtica indispensable per passar del llenguatge de cada dia, que no necessita gramàtica perquè ja la té en la formació espontània dels parlants, a la llengua literària. I en la segona edició d'aquesta gramàtica que m'he referit abans, del 18, diu: l'essencial no és que el noi aprengui les definicions de les parts de l'oració, sinó que sàpiga distingir-les. Per a Fabra, simplificar no volia dir tampoc fer fàcil a qualsevol preu la preceptiva del català, i he fet un esment abans. Especialment no acceptar concessions a la llengua dominant. La codificació del català exigia decisió, fermesa, fins i tot duresa, i Fabra tenia un caràcter que s'adeia amb la direcció que necessitava la feina a què es lliurà, i en aquest sentit fou un veritable líder. Era dur, era fort, al mateix temps que, com s'ha dit i s'ha repetit, especialment aquests dies, i es continuarà dient, era bondadós, generós i afable. Tenia clar que l'aprenentatge de la normativa no sempre era fàcil. Ell parlava llengües diferents, era traductor, no solament les parlava, sinó que les parlava
amb capacitat de fer trasllat d'aquestes llengües que coneixia al català o a una altra llengua. Ell, que coneixia llengües diferents, era conscient que la preceptiva de les llengües romàniques o de l'anglès eren molt més difícils que no la que elaborar per al català. El problema nostre era, i és encara, la realitat històrica de fragmentació, de degradació, de dispersió, de repressió contra la llengua. Tota normativa té amics i enemics. El problema amb què es trobà Fabra fou que tothom interessat per la qüestió de la llengua es considerava un gramàtic. Ell deia, cada escriptor esdevenia un gramàtic. Estava convençut que ningú, per insigne que fos, no podia tenir la pretensió d'imposar res. Arribar a fer una classificació de menes de gramàtics. Els qui es neguen rotundament a admetre allò que consideren que no és correcte, els qui proposen el que desitgen sense pensar si socialment és viable, els qui fan propostes ponderadament que potser caldrà rectificar-les o renunciar-hi. Per ell, solament aquest darrer grup podia contribuir a redreçar el català. L'ortografia, element simbòlic essencial de la llengua. Paraules de Fabra, la tasca grossa a fer és nacionalitzar, sí, la nostra ortografia, fer-la ben adequada a la nostra llengua i simplificar-la tot lo possible. Jo diria que aquestes paraules sintetitzen la doctrina de Fabra pel que fa a l'ortografia. La compacitat, nacionalitzar, i la simplicitat, simplificar. L'aspiració a vestir una llengua nacional requeria com a punt de partença l'ortografia compacta, pel caràcter especialment simbòlic que tenen totes les ortografies de totes les llengües. Les llengües d'una cultura s'aprenen sentint-se en l'ús quotidià i llegint-les, veient-les gràficament. Per tant, ni la producció oral ni l'escrita no poden ser caòtiques. Fabra admetia que s'hagués de discutir l'ortografia tant com fos necessari, però tenia com a sagrat un principi. Un cop fixada, no s'havia de tocar. Fins i tot en el cas que hom hi observés incoherències. El consentiment social era indispensable, però rebutjar una solució establerta ho entenia com caure en l'error de la intransigència blasmada dels antinormistes. I explica una anècdota d'un acadèmic francès, Gaston Paris, que diu això. L'acadèmic francès Gaston Paris va escriure una vegada a posta un mot diferentment de la grafia oficial. El corrector de proves li va esmenar. Al marge, ell va indicar que volia expressament que s'escrivís tal com ell ho havia fet, però en les segones proves tampoc va ser cregut. Va fer novament la seva indicació, però el text definitiu, el mot va sortir grafiat de la manera correcta. Gaston va resignar-se content. Va dir-se, jo, acadèmic i escriptor, volia escriure un mot a la meva manera, però era sol. El corrector de proves representava França i aquest motiu li conferia la raó. Aquest és un altre exemple, deia, que sempre hauríem de tenir tots en compte. La idea que la normativització ortogràfica és sempre convencional el conduïa a rebutjar l'aplicació sistemàtica de l'etimologisme. Tampoc no admeté una ortografia, allò que se'n diu ara, escriure tal com es parla, una ortografia fonetista. En primer lloc, i per raó principal, perquè això és una fal·làcia, és absolutament impossible. Fabra ens reporta també la resposta d'un angloparlant a una observació que li feu ell. Fabra li diu, l'ortografia està plena, a l'angloparlant, està plena d'absurditats, vaig dir a un anglès idoni, i em va contestar, però és l'adoptada per tothom que parla anglès. Crec que ve molt especialment a tom en uns moments en què parlem tant de la necessitat de fer canvis en la normativa
tot basant-nos en la conveniència de fer el català una llengua més fàcil, reportar les idees que tenia al respecte. Algunes ja les he dites. Ell admetia que haver d'aprendre de memòria les grafies era cosa difícil, però matisava que ho era especialment en el cas del català per la manera com havíem de fer aquest aprenentatge als catalans. La manera com ho hem hagut de fer, i altres generacions encara més, és com si fos una llengua estrangera. I això ho deia Fabra ja. En una conversa, la 412 diu: els qui davant l'esforç considerable que requereix avui d'aprendre l'ortografia catalana són portats a creure que aquesta és realment molt difícil, que pensin en les dificultats enormes amb què es trobaria un francès o un anglès que de gran tractés d'aprendre l'ortografia de la seva llengua. Ja veuen per on va. I en una altra conversa, la 689, diu: el senyor Gironella creu impossible això de saber de memòria la grafia correcta de tots els mots corrents de la llengua. Però és que saben altrament llurs ortografies els anglesos o els francesos? I allò que és possible en les altres llengües no ho fora en català? I encara Fabra: i si nosaltres trobem tan difícil el català, l'ortografia catalana, com no trobaríem més difícil l'ortografia anglesa? Val, especialment avui, perquè sembla que l'anglès sigui la llengua que s'hagi de menjar totes les altres. Ningú ha remarcat que table s'escriu table. Ara faig una petita broma perquè m'entenc. Avui ningú no parla mai de les dificultats ingents comparades amb el català de l'ortografia de l'anglès. És una contradicció o fruit de l'estima extrema que professem a aquesta anomenada llengua franca. La qüestió de la complexitat de la normativa ortogràfica és, com deia Fabra, essencialment sociolingüística. Avui el català s'ensenya a escola, certament, però al marge que potser amb massa obsessió per la teoria gramatical, allò que cal és que la llengua formi part natural del medi, de l'entorn. Ens cal preservar una ecologia del català que ens permetés una visualització constant, fins i tot inconscient, veure la llengua escrita de manera inconscient, sense llegir-ho o sense voler llegir-ho, perquè acabes llegint-ho sense voler. Aquest és, al meu entendre, el veritable problema. Fabra no podia suportar que les publicacions apareguessin amb faltes d'ortografia. Reclamava la intervenció de correctors ben preparats i es fixava especialment en els grans mitjans de comunicació perquè sabia que tenien una gran responsabilitat en una bona competència. Sembla impossible, diu, però encara és l'hora que els nostres diaris apareixen amb innombrables faltes d'ortografia. Per la lectura, la gent aprendria l'ortografia i arribaria a saber-la a la perfecció com s'esdevé a tot arreu. No d'altra manera que per la lectura arriba a posseir l'ortografia de la seva llengua un francès, un anglès, un espanyol. Com en tots els nivells de la llengua, Fabra acceptava i valorava especialment les evolucions i saber introduir a l'Institut d'Estudis Catalans aquest capteniment com a part del mètode en la codificació ortogràfica. Això li costà l'animadversió dels qui eren fidels inamovibles del català antic i que titllaren l'Institut d'antitradicionalista. Contra allò que aquests denunciaven, no menys tingué Fabra les grafies del català antic, però no s'hi sentí lligat fins a l'extrem de rebutjar les aportacions que suposaven un perfeccionament de l'ortografia. Com ell mateix deia, cap llengua neollatina no ha mantingut intacta la seva ortografia medieval. La morfosintaxi. Pel que fa a la morfologia i la sintaxi, trobem menys declaracions específiques en els articles i en les conferències de Fabra. Això és degut al fet
que fou en l'ortografia on més resistència social hagué de patir, com saben vostès. Per Fabra, era clar que ambdues parts de la codificació eren igualment essencials i que en particular en la sintaxi es manifesta el geni de la llengua. En parlava com la part més delicada, sens dubte, de la gramàtica i la que fa necessari el concurs d'un bon mestre, deia. I arribar a afirmar que fins que hom sap ben bé la sintaxi no pot dir que coneix correctament el català. El mestre deixà un conjunt de regles d'ús comparable al d'altres llengües romàniques. Aquí també s'ha dit excessivament que Fabra va deixar una mica la sintaxi suspesa, sobretot ara, abans, immediatament abans d'elaborar i acabar la gramàtica que ha sortit fa pocs dies de l'Institut d'Estudis Catalans. Es partia d'aquesta base. És més, moltes persones que estudiaven cursos avançats de filologia catalana, a mi m'havien arribat a preguntar i com és que Fabra no va escriure una gramàtica? Com és que Fabra no va escriure una sintaxi? És a dir, s'ha mostrat d'una manera molt notòria, òbviament, inevitablement, el diccionari, però no s'ha fet el mateix amb el que va ser la seva gramàtica i altres estudis específics, però en caràcter normatiu i de divulgació normativa, de la sintaxi. S'adonà del fenomen que s'és prou conscient que una paraula és correcta o no, lèxic, però que costa molt més que un s'adoni que una construcció sintàctica sigui incorrecta, per la qual cosa, deia ell mateix, un text avui pot aparèixer, i avui també, amb mots del tot catalans i ser, en canvi, del tot estrany el text a la llengua per la sintaxi. Les errades en aquest nivell són les que cal combatre amb més força. Quan en la conversa 373 declara que tenim l'ortografia fixada, en referir-se a la morfologia hi diu que és a prop d'assolir una fixació completa, però reconeix que la sintaxi restava més endarrerida. No la feina sobre la sintaxi, sinó l'adquisició. S'hi refereix com a part delicada de la gramàtica. Els mateixos gramàtics no gosaven declarar-se taxativament sobre les qüestions d'aquest àmbit. En la conversa 697, adreçat a Rovira i Virgili, li diu: una gran part de les nostres converses destinades a combatre defectuositats sintàctiques semblen no haver exercit la menor influència. Explicar que la correcció de determinats girs sintàctics incorrectes pels genuïns no havia d'implicar que els bons havien de suplir ipso facto els rebutjables. Deia, una construcció sintàctica A no admissible pot tanmateix conviure durant un temps amb una alternativa B, la correcta. Una demostració aquesta de prudència i de ponderació en la imposició dels canvis sintàctics. Ens deixà un gruix d'opinions entorn de la morfosintaxi en què al costat de l'actitud comprensiva també es manifestà inflexible. No acceptava, per exemple, la llibertat de prescindir de la preposició composta per a, mentre l'Institut no acordés condemnar-ne l'ús, si es queia. Diu, escriure avui per en lloc d'un per a constituiria una falta de gramàtica, fins que l'Institut no digui una altra cosa. Coromines, en el prefaci a què abans m'he referit, es refereix a la definició de les funcions dels pronoms en relació amb els tipus i estructura lògica de les proposicions, el tractament dels complements acusatius, ditransitius, amb verbs, l'ús de pronom i en, etc. Fa una relació llarga dels temes de sintaxi principals que Fabra va tractar justament per defensar que Fabra va fer una sintaxi suficient com a codificació, com ho era també l'ortografia. Del lèxic i la terminologia m'ho salto perquè ho saben ja prou bé.
he calculat jo molt malament, vostès ho saben molt bé, jo he calculat molt malament el temps i això ara ja em sembla que és un abús. La descastellanització també la salto. Ell feia veure que no estava obsessionat per la descastellanització, perquè com que era molt acusat pels enemics de fora dels països catalans, era acusat de fer una llengua artificial, que l'única cosa que cercava era allunyar-se de l'espanyol, doncs ell deia, ara jo no tinc cap obsessió per això, i evidentment que sí que la tenia. El que passa és que no li convenia dir-ho, com quan no va acceptar ser membre de la Real Acadèmia Espanyola amb la pretensió que la Real Acadèmia Espanyola parlessin sobre la codificació del català. I diu, no, gràcies. Jo entenc que la llengua catalana l'han de discutir en la seva codificació els balears, els valencians, i ho diu així, no diu els catalans, diu els valencians, els balears i els catalans. Però estic molt agraït que vostès hagin pensat en la meva modesta persona. Era molt irònic quan volia i també cal saber destriar aquestes ironies de la seva obra. Em salto això de la descastellanització. No deixo, però, d'esmentar un fet important que jo crec que avui hem involucionat en el sentit que ara diré. Fabra va tenir claríssim que Catalunya no era bilingüe. A Catalunya hi havia una sola llengua. És veritat que ell no va viure les migracions dels anys 60 nostres ni les migracions actuals, no? Però és igual, la seva teoria demostra que amb migracions o sense continuaria dient que el català és l'única llengua pròpia del territori, no n'hi ha cap altra de pròpia. Després hi ha una llengua sobrevinguda, que és el castellà, i després n'hi ha, doncs a Barcelona diuen que n'hi ha 300 ara, no? Doncs imagina't. Dic això perquè ell arriba a dir coses molt gruixudes sobre el bilingüisme. Per exemple, referint-se a l'escola, immersió, diu que és un autèntic disbarat mirar d'introduir el bilingüisme a l'escola. Això ho diu Fabra. Ara no tinc el passatge concret. Però aquí, per exemple, tinc una frase: no hi ha res més dolent per aquests, es refereix als nostres infants, que el bilingüisme. I ningú ha de posar en dubte que Fabra no està dient hem de saber només una llengua. Ell era traductor, ho torno a dir, perquè de vegades es vol manipular això del bilingüisme com la no voluntat de saber una llengua més. En això Fabra era duríssim i crec que aquesta és una qüestió en la qual, ara que sembla que podem arribar a una república independent, potser en compte en allò que fa referència a la ponderació i a l'oportunitat, però plantejar-se si arribant a aquesta república independent catalana la política lingüística ha de preveure el català com a llengua única o ha d'entendre i explicitar que ho és també el castellà, jo tinc una posició molt clara, la meva posició, i goso dir que seria la d'en Fabra, però goso dir-ho pel que he llegit d'ell, no forçant-lo gens, no? Què diria, però què diuen aquests senyors? Si arribem a una fita tan important com una república independent, hem d'anar a sacralitzar allò que ens ha portat sempre el problema de ser reprimits, de ser menystinguts, de ser insultats, de ser etcètera. Evidentment que no, com no posarem que són també llengües oficials totes aquestes que van arribant de les noves migracions. I en canvi ja s'ha començat a obrir la llauna en això amb algunes afirmacions que entenc que molt bé, els polítics poden saber quin és el moment, quina és l'oportunitat, què és el que convé en cada període i en cada pas tàctic, però si es creuen de veritat que una política lingüística d'una futura Catalunya lliure ha d'acceptar el bilingüisme, és que o no n'entén res, al meu entendre, valgui la redundància, o no n'entén res
o volen caure en un error que no ens pot portar més que una altra vegada al mateix que ja hem viscut històricament. I ja està, m'aturo aquí perquè si volen fer alguna pregunta doncs gustosament contestaré, i em sap greu haver calculat tan malament, no em crec, pensava que no arribava a una hora i em sembla que ja la portem. Gràcies per l'atenció. Moltes gràcies. Agafant l'atenció que diu el doctor Joan Martí, hi ha algú que vulgui fer alguna intervenció, alguna pregunta? Sí, jo volia referir-me a aquesta darrera part del professor, i és que des d'un punt de vista pràctic, nosaltres, jo em sento bilingüe. És a dir, mentre que els meus cosins que viuen a Cantàbria són monolingües. És a dir, hi ha algun fet objectiu que aconsella que jo em defineixi com a bilingüe. I els andorrans potser es podrien qualificar de trilingües. Trilingües. Per raons òbvies que no cal ara. És a dir, clar, comprenc el seu punt de vista, en fi, que és claríssim i evident i natural, però és un fet pràctic que nosaltres, molts, o la immensa majoria, i quan els hi preguntes es qualifiquen de bilingües. Podríem parlar una mica de... Sí, a veure, dues coses. En primer lloc, l'autoqualificació que pugui fer qualsevol ciutadà no hem de deixar de banda que pot ser una autoqualificació prèviament manipulada. És a dir, una persona, com deia Fabra, que no és filòloga, que no és lingüista, que per tant s'ha preocupat poc de saber exactament què és això del bilingüisme, què és això del plurilingüisme, etc., doncs si tota la vida se l'ha passada sentint que viu en un país bilingüe i que és bilingüe, doncs és normal que ho digui, no? Per tant, hi ha una manipulació per crear ideologia lingüística, i la bilingüització és una de les ideologies que més s'han reforçat darrerament i més mal poden fer. Això d'una banda. De l'altra banda, cal diferenciar el que és el sentiment individual dels parlants i el que és la concepció territorial d'una nació. Una nació pot tenir en la seva composició ciutadans que, com he dit abans, ni se sentin pròpiament lligats a aquesta nació, ni a la seva llengua, etc. Quan jo parlo de la necessitat i de la realitat històrica que Catalunya té una sola llengua pròpia, que és el català, em refereixo a la llengua territorial. I consegüentment, és a dir, clar, sí que arriba un moment que es parla el castellà, però mirem la història i per què passa. I és perquè es produeixen uns fets determinats que ens arraconen primer una mica, després una mica més i després del tot, i clar, acaba imposant-se aquesta llengua. És la llengua pròpia d'aquí? No, és una llengua sobrevinguda. I consegüentment la sociolingüística mira de diferenciar molt el que és ideologia i sentiment individual i la que és territorial o nacional i històrica. I per això es parla de monolingüisme territorial, en el sentit no que el desitjable sigui que els components d'una nació només parlin una llengua, sinó que una nació té només una llengua. Això és el que vol dir. I no sé si li acabo de contestar el que vostè em pregunta. Després m'he deixat de dir una qüestió que entre els qui d'una manera no sé si prudent o prefereixo dir-li prudent perquè si no sabria quin altre adjectiu positiu podria trobar. Hi ha qui diu que no cal cap política lingüística i ho diuen il·lustres
sociolingüistes. Per exemple, la doctora Carme Junyent, com que ho diu públicament no estic descobrint res, que diu, no, és que el que no cal és que en una Constitució d'una república catalana independent hi hagi cap referència a llengua oficial. Això, per les llengües que tenen molt de poder, pot anar, potser, que no n'estic segur, però pel català, una llengua pot poder, no. Des del meu punt de vista, em sap greu ara que no hi sigui ella, no? Perquè m'ho discutiria, òbviament. Però què vol dir que no manifestes en un articulat com a primera o de les primeres condicions quin estatus és el de la llengua que defineix i cohesiona aquesta nació? Si la llengua, a més, procedeix d'una situació deplorable i s'ha d'anar recuperant i s'ha d'anar reconfortant, etc. Per tant, ni bilingüisme ni silenci des del punt de vista de la jurisdicció constitucional. I aquesta altra qüestió, vostè si se sent bilingüe, doncs s'hi sent, no hi ha res a dir, no? Però pensi en això que li estic dient també. Jo puc anar a Itàlia i aprendre l'italià i viure-hi tota la vida i no sentir-me italià i aleshores o sentir-m'hi, però com que parlo l'italià i a més parlo una llengua que jo tinc, doncs jo puc dir és que jo em sento bilingüe. Sí, però aquesta és una qüestió personal teva. Tu t'hi sents perquè t'hi sents, però no forcis la qüestió mirant de concloure que Itàlia és bilingüe perquè hi ha molts catalans o molts... hi van haver molts catalans, hi van haver molts catalans, per això poso aquest exemple d'Itàlia, no? Itàlia tenia com a llengua pròpia l'italià, que s'unifica tard, però que en definitiva passa a ser la llengua pròpia. Perdona, un afegitó. I el cas belga ajudaria a interpretar tot això que estem parlant? Sí, són casos exactament igual. Cadascú té les dificultats que té perquè els equilibris de força són diferents. Aquí són brutals en contra... Són del tot brutals. És a dir, aquí hem arribat... Si algú tenia dubtes en el procés del procés, hem pogut veure que estem sols. Tota la resta és enemic, és hostil. Sí, hi ha les honroses excepcions, però si hem de parlar des d'una perspectiva social general, estem absolutament sols. L'equilibri de forces, el desequilibri de forces en què vivim és inimaginable, és increïble, increïble en sentit literal. Explicar la nostra realitat a un estranger es fa difícil perquè l'estranger diu no, aquest m'amaga alguna cosa. És impossible que sigui això que està dient ell, que ningú vol parlar amb ell, que ningú vol discutir res del seu futur amb ell. Ningú dels que formen l'estat que diuen, els que formen l'estat que en són part, etc. Per tant, esclar, hi ha situacions de desequilibri de força que són bestials. Nosaltres ens ho hem de fer tots sols. Teníem una lleu esperança a canvis d'ideologia de l'estat central. Hem constatat que hi ha una ideologia sagrada que comparteixen tots transversalment, les elits, els intel·lectuals i les classes populars, que és Espanya una i ni parlar-ne d'altres llengües i d'altres nacions seriosament, encara que posin a la Constitució que Espanya té no sé quantes llengües, que no les nomenen, només posa el número, diuen, jo no me l'he llegida, però afirmen això. Esclar, arriba un moment que dius amb aquests a veure si podem fer alguna cosa i dius una barrera total, no, i aleshores dius calla, tirem cap a Europa, que hem estat sempre europeistes, i et trobes més o menys amb el mateix, la política dels estats, l'hegemonia de l'economia dels estats, del lideratge de França i Alemanya, i et quedes sol explicant les misèries que avui ningú no té l'excusa de dir és que no ho sabíem, perquè avui ho veus tot pràcticament a l'instant. Per tant, si no canvia, que les coses dins de l'Estat no canviaran, és la meva opinió, evidentment, el que estic dient, això per mi és que no cal ni dubtar-ho mai més. No ara, mai més. Mai més una política de pedagogia, com es deia abans, o d'intent de canviar. Mai més. És impossible, absolutament.
Pel que fa a la possibilitat de suport internacional, aquí no gosaria dir encara del tot que de cap manera i tal, però vaja, sí que tenia l'esperança que almenys Europa, que figura que és també part nostra, doncs diria, senyors, no, això no s'hi val, i no dir res. Per tant, cada país viu les seves diferències, identitats, etc., d'una manera o d'una altra. Curiosament, els sociolingüistes també diuen una cosa. El cas de la supervivència de la llengua catalana, amb la història que té darrere des del segle XVI, XV-XVI, des de XV-XVI, l'unió de les dues corones, és absolutament un cas a estudiar, i per això el català, una de les qüestions que fa que el coneguin estudiosos americans, russos, etc., és perquè en l'àmbit de la sociolingüística és un fenomen absolutament singularíssim. Sembla impossible que encara visqui com viu, després de tants anys de situacions com les que hem passat. Digui'm. Bé, a mi em preocupa molt que l'obra de Fabra, que va quedar incompleta per raons òbvies, perquè clar, va arribar la guerra, es va haver d'exiliar 10 anys a Prada, fins que va morir, no s'ha continuat. O sigui, la tasca per exemple, centrant-nos en un punt que ja heu esmentat, la tasca de descastellanització, doncs, ha quedat arraconada. Ara TV3, per dir només un exemple, han decidit que vivenda i registrar, en el sentit d'escorcollar, doncs, és el que ells diuen, no? Aleshores, fes-vos entendre que això són uns castellanismes inacceptables. Bé, vivenda és un llatinisme, però és un llatinisme que arriba a través del castellà, per tant és un castellanisme, no? Potser convindria que ens arremanguéssim i ens poséssim i continuéssim la tasca de Fabra. Com ho veieu, això? A veure, jo entenc, em sembla, el fons del que diu vostè i ho comparteixo, però no li atribuïm a Fabra que no hagués fet prou feina. No, va fer la que va poder. Exacte, jo justament m'he saltat el capítol de descastellarització. Saltava com un boig respecte a aquesta invasió de castellanismes, no per una actitud purista respecte a la llengua. Ell, per exemple, acceptava alguns castellanismes d'origen medieval que havien entrat, o postmedieval, però que havien entrat a totes les llengües. Per la convivència humana tenen influències d'altres, mentre siguin influències culturals que es donen per unes relacions que hi ha hagut. Nosaltres tenim hel·lenismes, nosaltres tenim gal·licismes, tenim italianismes, moderns, vull dir moderns, bé, com tenen totes les llengües. Això és una cosa, i una altra cosa és, això ho ha assenyalat molt bé el doctor Mallafrè, una altra cosa és l'interferència, és a dir, no, és que tot això entra amb tota la intenció de difuminar una altra llengua i de convertir-la en dialecte del castellà, que és el que deia Fabra. És el que deia Fabra i és el que encara es diu avui. Avui a l'Espanya profunda doncs diuen, no, el català és un dialecte de l'espanyol, que això encara es diu. Abans es deia no a l'Espanya profunda, es deia també aquí. I anaves a l'estranger i òbviament si deies que parlaves una llengua diferent, deies, sí, tu vols dir un patuà, tu vols dir... No, vull dir una... Aleshores, jo li vull dir, perquè ho sap el doctor Mallafrè, i em sap greu citar-lo tant perquè sembla que me'n vulgui aprofitar, però és que és col·lega a l'institut. A l'institut no hi ha una sola sensibilitat, ni dues ni tres. I això, que sembla que de vegades faci por dir-ho, s'ha de dir clarament, perquè és que seria totalment anòmal que no fos així. I aleshores, a l'institut també hi ha sensibilitats que no són especialment a flor de pell quan determinats castellanismes... I per tant, la culpa és
de tots plegats, no? Per començar, d'aquesta invasió que està programada, que ho ha estat sempre, de virar, de fer entrar Castellà. I, de l'altra banda, de molts professionals, després de la col·lectivitat que ja ha fet prou sempre històricament per salvar la llengua en el nivell popular, però que diu, home, sí, però no cal tampoc que ens hi mirem tant, home, és igual, si ha passat vivenda o si ha passat inquilí, si ha passat tot això, no passa res, no? I finalment, o al revés, primer, l'acadèmia. L'acadèmia, moltes vegades, per mi, és excessivament tova, i ho dic pensant no tant tampoc en manies puristes, sinó en la realitat sociopolítica lingüística. Sociopolítica i lingüística. I per tant, com que encara estem en la situació que estem, no diversa de la de Fabra i bé si no pitjor, qualsevol sessió en aquest sentit, amb l'excusa allò que dèiem abans del català fàcil, home, és que si no la gent s'espanta d'un català excessivament culte. Que s'espanta d'un italià excessivament culte, d'un francès excessivament culte, doncs què ens passa a nosaltres, no? Per tant, em sembla que entenc el que diu vostè i jo hi estic d'acord. Bé, doncs, moltes gràcies a tothom i recordo que el divendres 16 de març el Jordi Ginebra, que és el comissari de l'any Fabra, ens tancarà aquest petit cicle dedicat al Pompeu Fabra. Moltes gràcies.